A veure, nois, com ja sabeu, és el centenari de l'escola i us proposaré una cosa. Proposaré fer una feina, fer un treball de curs, referent al centenari de l'escola. Necessito, per exemple, 5 voluntaris per fer aquesta feina. A veure... Bueno, ahora que ya tenim les preguntes, anem a provar-les una miqueta, no? Tu, què significa per tu l'escola? Doncs per mi ha significat conèixer una gran família, conèixer molta gent i tenir uns valors més marcats. Què és el que més t'ha marcat de l'escola? El que més m'ha marcat de l'escola ha estat la manera d'educar i la manera de poder aprendre sense faltar el respecte als profes, però disfrutant i gaudint d'una educació plena. Defineix l'escola en una paraula. Amistat. I quins valors t'ha ensenyat l'escola? Doncs respecte als meus companys i als professors i també fer les coses com d'humana. Doncs com ja tenim les preguntes, ja podem començar a fer les entrevistes. Molt bé, nois. Doncs ara passarem a veure el vídeo que han fet els vostres companys. Segur que us agradarà molt, vale? L'escola Mare de Déu de Montserrat de Rubí fa 100 anys. Podem dir amb el salmista: és magnífic el que el Senyor fa a favor nostre, amb quin goig ho celebrem. Donem gràcies a Déu per tot el que ens ha concedit en aquests 100 anys. Donem gràcies també a totes les persones que han treballat en aquest projecte educatiu des dels seus inicis fins al moment present. Recordem especialment el doctor Josep Guardiet, que va ser el fundador d'aquesta escola parroquial, que ara forma part de la Fundació Escola i Vida de la diòcesi de Terrassa. El doctor Josep Guardiet va ser un capellà entregat a Déu i a les persones encomanades a la seva cura pastoral. Va vetllar per la seva vida de fe, es va lliurar a la caritat i al servei dels necessitats, i també a la seva formació humana i cristiana. Entre d'altres institucions i entitats va fundar l'escola parroquial Nostra Senyora de Montserrat per formar bons estudiants, bones persones i bons cristians. Nosaltres som hereus d'aquest llegat de fe, de cultura i de solidaritat. Continuem la tasca educativa humana i cristiana que ell va començar fa 100 anys. Amb motiu del centenari de l'Escola Mare de Déu de Montserrat, vull, en primer lloc, donar gràcies a Déu per tots aquests anys de servei a la ciutat de Rubí i felicita a totes les persones que han treballat i treballen en aquest projecte per enriquir aquesta ciutat. És Nostre Senyor qui ha inspirat a mossèn Josep Guardiet per iniciar aquesta activitat i aportar un espai de formació cristiana i humana a la ciutat de Rubí. La celebració del centenari ens convida a mirar el futur amb esperança i alegria i a continuar i renovar l'acció del seu fundador. A la vegada que li demanem protecció i fermesa per ser un far que porti llum enmig de les situacions actuals difícils i poder estar molt atents als esdeveniments del futur. De vegades, el destí és molt curiós. Jo en dic el designi de Déu Nostre Senyor. Veritablement, els seus camins són inescrutables, com ens diu la carta als Romans en el capítol 11, verset 33. I realment, Déu ens sorprèn al llarg de la vida. Qui m'havia de dir, quan tenia 10 o 12 anys i era alumne de l'Escola Montserrat, que quasi 50 anys després em trobaria al front lluitant per fer de l'escola un centre educatiu de 100 anys al servei de Rubí,
que tingués projecció per 100 anys més com a mínim, donant resposta a les necessitats de la ciutat i de la comarca. Al llarg d'aquests 100 anys, l'escola ha tingut moments molt dolços i agradables de creixement, de servei, de treball, d'esforç i de sacrifici, sempre seguint els principis que el beat Josep Guardiet va assenyalar, que l'escola Montserrat estigués al servei de Rubí com a escola cristiana i catalana. L'Escola Mare de Déu de Montserrat és una escola catalana, concertada, cristiana, plural i participativa que forma part de la xarxa d'escoles de la Fundació Escola i Vida del Bisbat de Terrassa. Tenim per objectiu el desenvolupament integral dels nostres alumnes, educant en el respecte, la responsabilitat, la participació i fomentar l'autonomia personal. Formar alumnes competents i amb valors perquè esdevinguin ciutadans tolerants, solidaris, lliures i participatius. Els nostres trets diferencials són la inclusió a l'aula, innovació pedagògica, aprenentatge vivencial i creatiu i l'aposta per una escola multilingüe i tecnològica. Tots els mestres i professorat vetllen pel creixement, la maduració personal i per l'orientació a futurs estudis que desenvolupin plenament les capacitats personals de cada individu, de manera que els nostres alumnes esdevinguin persones amb recursos per integrar-se a la societat del futur. Assegurem una mateixa línia pedagògica per mitjà de l'autonomia del centre que permet prioritzar l'aprenentatge de l'alumne i relativitzar les modificacions normatives durant les diferents etapes que l'alumne viurà a la nostra escola. Treballem il·lusionats en la nostra feina perquè creiem en els nostres alumnes i vetllem per la seva felicitat. La persona feliç, la persona tranquil·la, la persona estructurada és una persona emocionalment estable i preparada per aprendre els coneixements i valors necessaris per al seu futur. L'origen de l'escola es remunta a l'octubre del 1919. El doctor Guardiet, aleshores rector de la parròquia, va posar en funcionament l'escola parroquial Nostra Senyora de Montserrat a l'antic local de les Teresianes al carrer Justícia. L'escola era destinada només a l'ensenyament primari de les noies i durant els primers anys la situació econòmica fou precària. L'any 1921, l'escola fou traslladada a l'edifici que ocupa actualment. Les aules van ser instal·lades al pis superior perquè a la planta baixa hi havia el casal parroquial i les sales del Museu de Rubí. A l'any 1932, dins del mateix recinte, obre l'Escola de Nens Sant Jordi. Ambdós col·legis eren de tipus unitari, amb un total de 232 alumnes distribuïts en 4 aules, una de pàrvuls i 3 de diferents graus, a més d'ensenyaments complementaris i de classes especials nocturnes. Tenia un ideari cristià i català. La tragèdia de la Guerra Civil Espanyola va estroncar la marxa del centre. Va esclatar la guerra i el beat doctor Guardiet va venir a acomiadar-se a casa meva. Jo no sabia per què plorava la meva mare. El 3 d'agost de l'any 1936 el van assassinar a la carretera, al Pi Bessó, a la Rabassada. L'escola Nostra Senyora de Montserrat va canviar de nom i aquests 3 anys següents es deia Francesc Layret. L'any 1939 van entrar els nacionals i es va obrir l'església de Sant Pere. Jo ja tenia 10 anys, vaig fer la primera comunió. També vaig tornar a l'escola, que es va tornar a dir Escola Nostra Senyora de Montserrat. Els anys de la postguerra van ser molt durs i tot i que l'any 1939 es van reemprendre les classes, l'activitat tant docent com de gestió era duta a terme amb penes i treballs. L'Escola Sant Jordi va deixar de funcionar i l'Escola Montserrat només es feia càrrec de les noies. A mitjans dels anys 50, la població de Rubí va començar a créixer progressivament i, com a conseqüència, el nombre d'alumnes matriculats també es va incrementar.
Malgrat no rebre cap tipus de subvenció, el centre va aconseguir de tirar endavant gràcies a l'ajut de la parròquia i dels pares que es feien càrrec de totes les despeses. El 1956, a causa de l'augment del nombre d'alumnes, mossèn Pere Brugal va ampliar l'edifici i va construir noves aules. Així l'escola tindrà de nou dues seccions, una de masculina i una de femenina. Per això van signar un contracte amb l'estat espanyol, a partir del qual l'escola va passar a ser Escuela Nacional Parroquial Nuestra Senyora de Montserrat. Aquest contracte va solucionar en part l'economia de l'escola. Gradualment, la matrícula va anar augmentant i paral·lelament van anar arribant nous professors. Al febrer del 1966 fou instal·lada una biblioteca escolar i també un gabinet de ciències naturals. Al novembre del mateix any fou habilitat un menjador amb capacitat per a 100 alumnes. 2 anys més tard fou construït un nou menjador amb capacitat per a 250 alumnes a la planta baixa de l'edifici. Totes aquestes obres coincidiren amb un augment de la matrícula que en aquells moments va arribar a ser prop de 600 alumnes. El curs 1972-73 va acabar el batxillerat elemental i va ser substituït per l'EGB. Arran de la nova llei, l'escola amplia el nombre d'aules fins a 20 amb l'objectiu de poder impartir els 8 nivells d'EGB i els 2 de preescolar. Al curs 1976-77 s'inicia a tercer d'EGB la coeducació. És a dir, que a partir d'aquest curs, els nens i les nenes seran a la mateixa aula i no hi haurà diferències ni quant a tractament ni quant a continguts. A mitjans dels anys 90, concretament el 1996, es van iniciar les obres d'ampliació i d'adaptació del col·legi per poder impartir l'ESO, ensenyament secundari obligatori. Des d'aleshores i fins a l'any 2000, les accions que s'han portat a terme han estat habilitar un espai per una aula taller, un altre per als vestidors al mateix gimnàs i l'aula d'informàtica s'ha traslladat a un espai molt més gran. A més, han tingut lloc més obres de modernització del centre, el Departament de Ciències d'ESO, banys reformats, menjador i cuina. Un cop implantada definitivament la reforma educativa a la nostra escola, podem oferir un projecte pedagògic que té l'objectiu de formar i educar la societat del futur, tot fomentant uns valors cristians de solidaritat, respecte, justícia, igualtat i llibertat. Actualment, l'Escola Parroquial Nostra Senyora de Montserrat de Rubí, centre privat concertat d'infantil i primària i secundària, té 62 mestres i 709 alumnes. Està situada en un edifici cèntric i renovat, que té un pavelló, cuina pròpia, 2 patis i a més disposa d'aules de música, de plàstica, d'informàtica amb ordinadors instal·lats en xarxa i connectats a internet. El seu objectiu se centra en la formació integral de l'alumnat mitjançant uns projectes innovadors i humanistes que busquen, sota l'empara de l'excel·lència, incentivar, estimular i impulsar les competències i valors del nostre alumnat per un futur adequat i adaptat als seus interessos. L'Escola Montserrat és una escola històrica pel que fa a la implantació d'etapes educatives variades i enriquidores a la ciutat de Rubí. En els seus inicis ja va desenvolupar unes ofertes educatives que van ajudar en l'educació i formació laboral dels ciutadans i ciutadanes de la localitat. I l'Escola Montserrat va ser pionera amb el creixement industrial de Rubí. Per què va ser pionera? Perquè l'Escola Montserrat donava oficis com electricitat, dibuix, mecànica, torner. Els va preparar perquè moltes empreses fora de Rubí es van donar compte de dir, home, si fem una empresa a Rubí ja tenim la base, que és els treballadors preparats perquè aquesta empresa ens funcioni. I us informeu, veureu que Rubí és l'única ciutat que va créixer i va arribar a tindre quasi 1.000 empreses a Rubí. I per l'extensió que tenia Rubí era algo fora del comú. I tot ve donat, i això és el que vull fer molta incidència, tot ve donat perquè l'Escola Montserrat va tindre la visió de crear aquest espai per aprendre oficis. Perquè sempre els deia als meus alumnes, si algun dia podeu aconseguir treballar en allò que us agradi, penseu que és part de la vostra felicitat. Que clar, aquella escola professional podies anar amb graduat o sense graduat. I semblava que anar sense graduat eren ja nens que se'ls acabava la... No, tot el contrari.
Doncs d'aquesta manera vam fomentar l'escola professional. Això vaig estar 7 anys. Començava a les 8, a 8:45 del matí l'escola i a 11:45 sortia. Els 100 anys d'educació i dedicació a la ciutat de Rubí, més tota la transformació pedagògica que ha tingut l'escola amb la renovació del seu projecte educatiu i d'espais estructurals, amb la tendència positiva cap a les noves tecnologies, el multilingüisme i els mètodes d'aprenentatge innovadors, fan que estudiar el nou model educatiu de l'Escola Montserrat sigui aquella clau d'èxit que permet a l'alumnat transformar el seu present i construir el seu futur. Així doncs, esperem que aquesta nova etapa plena d'il·lusió, d'innovació, de motivació pedagògica i de camins per explorar sigui un pas més en aquest llarg camí que ens permetrà donar un servei adequat a tota la comunitat i a les famílies de la comarca del Vallès Occidental. Què ha significat per a tu l'escola? Per mi l'escola va significar aprendre i molt. M'agradava estudiar, m'ho passava bé, amb els companys, amb les companyes. Va ser la cosa més bona que jo he tingut. Tenir un somriure sempre en relació al que jo puc tenir en el seu moment i ara amb una mica més d'edat del que per mi sempre serà l'educació i de l'estima que li posa la gent que pretén o que es postula i cada dia es lleva per educar. L'Escola Montserrat em va donar les eines més necessàries d'aquella època, saber llegir, escriure i tindre uns coneixements bàsics sobre la societat. Per a mi l'escola, concretament, aquesta pregunta, diré que ho ha significat tot. En l'ambient laboral, en l'ambient humà, en tots els aspectes. Un munt de sentiments i d'emocions i te n'adones de veritablement el que marca tot el teu procés d'aprenentatge i tot el procés d'educació que has tingut quan eres petit. I és una mica, jo crec, l'aprenentatge de vida més gran fins al moment. Què és el que més t'ha marcat de l'escola? Doncs per mi una de les coses que m'han marcat del pas per l'escola seria l'ordre, la metodologia, la manera d'organitzar, que això m'ha servit tant per la meva vida personal com per la vida professional. La meva vida m'ha marcat a mi. L'escola m'ha marcat moltes coses, però també aquelles persones que me les trobaré per la meva ciutat i em donaran la mà o em faran 2 petons i sempre em mostraran aquella estima que en el seu primer moment em van mostrar. Els professors. I aquest és el que m'ha donat l'escola a mi. La possibilitat, la responsabilitat, la il·lusió i el treball perquè puguem assolir tots els objectius. M'han marcat moltes coses, però crec que el que més m'ha marcat és la meva iniciació al teatre en aquesta escola. El que més m'ha marcat de l'escola segurament siguin les persones que he conegut durant tots aquests anys. No només he crescut a dins de l'aula, sinó també fora, i jo crec que això al final és el que més m'emporto d'aquí. Defineix l'escola en una paraula. Família. Un col·legi com aquell no n'hi havia cap més. L'escola Montserrat sempre serà casa. Una paraula que unia tot. Comunió. L'escola per mi és casa meva, mira, jo estic jubilada. I encara hi vaig. Per mi, l'escola Montserrat es defineix per la paraula família. Si l'hagués de definir en una paraula, segurament seria família. Quins valors t'ha ensenyat l'escola? Un és l'amistat. Per mi, avui dia, encara tinc amics amb els que em retrobo i em fa molta il·lusió trobar-me després de tants anys. Després el respecte pels professorat, perquè això ho vam viure molt, i pels companys també, i també la responsabilitat a l'hora de treballar, d'estudiar, que m'ha servit a la meva vida. A mi els valors de l'escola Montserrat em sembla que són per mi molt positius, molt, però molt. Per mi jo crec que l'escola és un valor puntal i podrien ser en si una cosa que serà o formarà part de sempre amb molt d'orgull de la meva vida. Per mi l'escola Montserrat m'ha marcat molt amb aquests valors. De ser honest, de ser responsable, de guanyar-te la confiança dels altres, de treballar en equip, de respecte a la gent gran, de respecte a la natura. Arribar a ser persones, en tot l'àmbit general. Assoliu el que vulgueu,
però arribar a ser persones i tenir comportament de persones. I el dir persones engloba tots els valors, tots. I com a valors podria parlar de molts, però crec que em quedo amb el compartir. Doncs pel que fa als valors, jo destacaria sobretot el respecte pels altres, l'amistat, que he fet molts amics, i d'altra banda també valors a l'hora de ser persona. M'ha ajudat no només a la meva evolució acadèmica, sinó també a la meva evolució com persona. Aquest és l'inici d'un viatge a través del coneixement i el pensament, en un món que se'ns presenta divers i ple de camins per transitar-los. Camins que recorrem encuriosits i que desitgem conèixer i explorar. I mentre viatgem plegats, aprenguem a sacsejar allò que està establert, a transformar-nos a nosaltres mateixos i a l'entorn, i a donar respostes a les necessitats de la societat i del territori. Aprenguem amb rigor i passió, amb sensibilitat i aprofundiment, a fer realitat allò que un dia vam somiar. Escola Montserrat, 100 anys més de qualitat educativa a la ciutat. 100 anys a la nostra escola! Estic convençut i dono gràcies a Déu perquè, amb virtuts i mancances, els equips humans de professorat i personal de servei al llarg dels 100 anys de l'escola han donat el millor per fer del centre una família que amb l'alumnat, les mares i pares d'aquests 100 anys han forjat aquesta gran família de Rubí que senten l'Escola Montserrat com una part del seu cor i a l'escola se senten com a casa seva. Gràcies a tothom i que gaudim d'aquest centenari. Des de la Fundació Escola i Vida, de la qual forma part l'Escola Montserrat, i des de la Diòcesi de Terrassa, celebrem amb alegria aquest esdeveniment i us animem a seguir l'exemple del doctor Guardiet. Moltes felicitats! L'Escola Mare de Déu de Montserrat de Rubí fa 100 anys. Felicitem els mestres i professors i agraïm el coratge que demostren seguint aquesta vocació. Déu beneeixi la nostra escola, alumnes, professors, personal no docent, famílies. Que Déu ens ajudi perquè pares, mares, mestres, professors, sigueu cada vegada més uns elements de referència, no només en la transmissió de coneixements, sinó també en les orientacions per la vida cristiana. Que formem una autèntica família al voltant de la nostra Mare del Cel. Moltes felicitats!